En primer lloc, el que volem fer és enviar una abraçada als familiars dels presos i preses polítiques, convençuts que avui són les persones més felices després d'aquests 4 anys de patiment injustificat, inqualificable per part de l'estat espanyol. 4 anys de presó és una barbaritat, no haurien d'haver estat ni un sol dia a la presó. Avui no es fa justícia, però en tot cas sí que contents pels familiars dels presos polítics i, evidentment, pels mateixos presos polítics. Però també avui una abraçada al president Puigdemont, a la Marta Rovira, a l'Anna Gabriel, a tots els exiliats i exiliades, a totes les persones represaliades, amb el Tònic, amb Marcel Vivet, a les més de 3.300 persones que pel simple fet de ser independentistes són perseguides per l'estat espanyol. Els volem dir que no els deixarem sols i també li volem dir al senyor Pedro Sánchez que amb els indults no soluciona el conflicte polític, al contrari, que el fet que es concedeixin aquests indults encara ens dona més forces, més arguments per seguir lluitant per l'amnistia, per seguir lluitant per una resolució d'aquest conflicte polític que només arribarà a la mesura que els catalans i les catalanes puguem exercir el dret a l'autodeterminació. Sabem que aquest gest del govern espanyol es produeix perquè saben que perdran aquesta causa a Europa, que el Tribunal Europeu de Drets Humans condemnarà Espanya per aquesta persecució política i ideològica. I també avisa el govern espanyol, l'estat espanyol, que la presó no ha estat un límit per seguir defensant les nostres conviccions. En Jordi Cuixart va entrar a la presó com a president d'Òmnium, en surt com a president d'Òmnium, amb les seves conviccions, els seus valors, els seus ideals de defensa de la llibertat, dels drets fonamentals, de la lluita per l'autodeterminació, intactes, més reforçats que mai. Per això li diem a l'Estat que la seva estratègia no ha funcionat, al contrari, ha donat més força a l'independentisme. I insistim, l'únic que acceptem els catalans i les catalanes, la immensa majoria dels catalans i les catalanes, l'única agenda del reencuentro que volem és aquest retrobament amb les urnes i amb la llibertat del nostre país.